Benvinguts i benvingudes a Ràdio Bernat Artola FM. Bernat Artola, la ràdio que mola. Benvinguts a una emocionant edició de Bernat Artola FM, la vostra ràdio escolar preferida. Avui prepareu-vos per un viatge que combina coneixement, diversió i rialles, des de la història dels Jocs Olímpics fins als moments més curiosos del Fortnite. Ajusteu les vostres auriculars i deixeu-vos captivar per aquesta jornada plena de sorpreses. Comencem aquesta edició amb una mirada profunda a la història dels Jocs Olímpics, una dosi de coneixement per a començar el dia. Los próximos Juegos Olímpicos se celebrarán en París desde el 26 de julio hasta el 11 de agosto de 2024. Algunos países que participarán serán España, Alemania, China, Japón, Austria, Bélgica y Pakistán, entre muchos otros. Había un total de 32 deportes de más de 10.000 atletas que participarán en 306 pruebas con medallas. 3 deportes ya no serán olímpicos: el karate, el béisbol y el softball. Este año la mascota de las Olimpiadas es Piggy Olímpica, que viene de otros tradicionales gorros frigios. Se eligieron como símbolos de la libertad. Canviem el to amb una pausa per a la rialla. Anem a compartir alguns xistes esportius que segurament us faran somriure, perquè enmig de l'esforç i la competició també hi ha joc per a l'humor. Un marido le dice a su mujer: cariño, yo amo Madrid. Y la mujer le dice a su marido: yo amo Barcelona. Pues vale, vamos a estar aquí sentaditos en el sofá viendo el Barça Madrid de fútbol. ¿Cuál es el deporte favorito de las ovejas? El baloncesto. La madre de Jaimito le dice a Jaimito: Jaimito, ¿por qué pones el libro de récords en la batidora? Para batir todos los récords. ¿Qué hace una abeja en el gimnasio? Zumba. Jaimito le dice a su madre: mamá, quiero que me apuntes en un club de ciclismo porque te dan unas super bicicletas gratis. Y la madre le dice a Jaimito: pero Jaimito, si tus amigos se tiran por un barranco, ¿tú lo haces? Sí, no, porque así me quedo con sus bicicletas. ¿Cuál es el juego favorito de los insectos? Cricket. Després d'unes rialles, tornem a la preparació per a la celebració del Carnaval a l'escola. Descobrim com planegem portar la diversió i l'alegria a aquesta jornada especial. El carnaval llega al Colegio Bernat Artola. Los alumnos del Colegio Bernat Artola se disfrazarán el próximo viernes 9 de febrero. Todos los cursos irán disfrazados siguiendo la temática de las Olimpiadas. El desfile se hará por las calles de alrededor del colegio a las 3 de la tarde. Los alumnos de tercero irán disfrazados de hípica. Como dato curioso, los alumnos de sexto irán disfrazados de breakdance, porque el breakdance es un nuevo deporte en las Olimpiadas de París 2024. I avui tenim una sorpresa. Han vingut a visitar-nos els alumnes de 4 anyets d'infantil, que mos contaran com se ho estan passant en Carnestoltes. ¿De qué aneu disfrazats? ¿Qué vau portar ahí? ¿La roba que porteu són de papà i mamà? ¿Y demás qué porteu? Un peinador loco. Peinar el pelo. El pelo.
Vos agrada Carnestoltes? Continuem amb la part artística de la jornada, endinsant-nos en el món encantat dels cal·ligrames, una oportunitat per a la creativitat desbordant i per transformar les paraules en obres d'art visualment impactants. Los caligramas son poemas en los que los versos forman un dibujo relacionado con el contenido. Por ejemplo, este, que se llama La playa. La playa es mi alma, con la arena y el mar al son de mi canción. La playa da mucha hambre, tanto como para comerme un fiambre. Toallas sobre la arena, flotadores sobre el mar, tanto que tendré que descansar. Després de l'art gaudirem d'una mirada íntima a la vida de la talentosa Emma Watson. Què fa aquesta actriu siga tan inspiradora? Emma Watson és una actriu, model i activista britànica molt coneguda per haver interpretat a Hermione Granger en la saga de Harry Potter. Va néixer el 15 d'abril de 1990 en París i és filla de Jacqueline Lesby i Chris Watson i té un germà que es diu Alex. Té 2 gats, un es diu Bubbles i l'altre es diu Domino. Va obtenir el paper en Harry Potter y la pedra filosofal en 2001, pel·lícula que ha consolidat la seva carrera com a actriu per qual va rebre un premi BAFTA. En 2014 va ser nomenada ambaixadora de bona voluntat d'ONU a dones a favor de l'apoderament de les joves. Estem escoltant Bernat Artola, la ràdio que mola. Per tancar, ens endinsarem en les curiositats del Fortnite, un joc que ha captivat audiències de tot el món. Secrets, anècdotes i fenòmens relacionats amb aquest joc virtual que continua marcant la història i la cultura contemporània. Avui explorarem tots els detalls fascinants d'aquest popular joc. Ha conquerit el món, acompanyeu-nos en el fascinant univers de Fortnite. Curiositats sobre el joc. Ahir va ser un dia especial per a Fortnite, ja que va celebrar el seu aniversari des de la seva creació. El joc ha passat per diverses transformacions i esdeveniments èpics. Per exemple, vau saber que el primer esdeveniment important va ser el xoet? Va canviar totalment el paisatge del joc. Història i evolució del joc. Ens endinsarem a la història. Darrere dels personatges i els escenaris des del misteriós agente Jones fins a la il·lustració esdeveniment al capítol 2 de Fortnite. Només és un joc, sinó una narrativa. És constant l'evolució que oponet a l'actualització més recte. Com ha canviat el joc des de la vostra perspectiva?
la música de Fortnite. No podem oblidar-nos de la música envoltant del joc, amb col·laboracions amb artistes coneguts i concerts virtuals. La música a Fortnite és tota una experiència. Recordem aquell increïble concert de Marshmello? Quin és el vostre tema preferit que heu escoltat dins del joc? I per aquells que no saben, la compositora del joc, la talentosa Willy Roget II, ha creat una banda sonora que realment ens transporta al món de Fortnite. Anècdotes del jugador. I ara obrirem les línies per escoltar les vostres anècdotes. Com va ser la vostra primera victòria reial? Teniu alguna història divertida o emocionant que vulgueu compartir amb la nostra comunitat? Recordeu que podeu trucar-nos en directe i compartir les vostres experiències amb la resta de jugadors. Amb aquesta última exploració arribem al final d'aquesta edició de Bernat Artola FM. Esperem que hagueu gaudit de cada moment des de l'aprenentatge fins a les rialles i l'entreteniment. Gràcies per acompanyar-nos i fins a la pròxima aventura radiofònica. Gràcies per escoltar la vostra ràdio de confiança i sintonitza Ràdio Bernat Artola FM.